Som un grup d'alumnes de 5è de primària del Col·legi Montitxell de Pollença. Nosaltres hem decidit fer una consola amb botons i llums per ajudar a infants que no es poden comunicar, ni oralment ni per escrit. La nostra idea sorgeix a partir d'una necessitat a un curs inferior, on hi ha un alumne amb diversitat funcional que necessita emprar pictogrames per comunicar-se. Pensant que aquest producte podrà servir a que aquest infant i altres puguin manifestar algunes necessitats i respondre a preguntes molt senzilles, dient sí o no. La consola conté polsadors i llums. Cada polsador encén un llum que té un significat concret. Necessita anar al bany, tenc gana, tenc set. A més, inclou un servo per poder respondre sí o no a preguntes senzilles. Nosaltres hem fet aquesta caixa que té botons i llums i, per exemple, si jo pitjo aquest botó que s'encén un color groc, doncs vol dir que té que anar al bany. Ara us explicarem més llums que aniran en un futur en el panel. Per exemple, si pitjam aquest botó, surt un color vermell, que significa no entenc alguna cosa. Si jo pitjo aquest botó, s'encén un color verd, que un color verd significa que té gana. Quan pitgi aquest botó, s'encendrà un llum blanc que significa que té set. Si jo pitjo aquest botó, s'encendrà el llum de color rosa, que significa que es troba malament. A la caixa, en un futur, hi haurà unes imatges que ensenyaran què vol dir cada botó. Hi haurà un sí i un no que serà amb aquest servo i servirà per respondre a les preguntes de sí i no, les més senzilles.